pues por una parte me parece imprescindible, ¿no?, la aportación de las instituciones para el fomento de un deporte autóctono como es la pilota valenciana. Y respecto a la participación de las mujeres en un deporte como este, tan masculinizado, bueno, yo creo que el impulso que hemos dado en estos 2 últimos años desde una institución como la Diputación ha hecho que hayamos pasado de, por ejemplo, las escuelas deportivas de 200 chicas a 600 aproximadamente, o que cada vez compitan más chicas al nivel que estamos, por ejemplo, viendo esta tarde, ¿no? Por tanto, el papel de la institución importantísimo, tanto en lo histórico, en lo deportivo, como también en el fomento del deporte femenino, evidentemente. Pues la partida intensa des del principi, perquè Andrea sempre és una rival a tindre en compte, té un bon xoc per dalt, però bueno, jo m'ha eixit una bona partida i molt contenta per haver pogut guanyar. I sobre aquests campionats que s'organitzen de xiques de tecnificació, em pareix molt bona iniciativa, que n'hi hagi campionats igual que n'hi ha de tecnificació en els xics i molt contenta per poder participar, clar que sí. Bé, Caixa Popular és una entitat valenciana, és una entitat que en els seus valors està recolzar l'esport, recolzar el que és la formació, l'educació en l'esport, i pensem que les lligues femenines són una manera de recolzar els valors que Caixa Popular està darrere d'ells, i la part femenina sobretot pensem que n'hi ha que recolzar-la i apoyar-la, per supost. Pues no me lo esperaba porque al ir 25 pues ya sabía que era muy difícil, pero lo he intentado hasta el final y al final lo he conseguido. L'aposta de la Federació per la pilota és total. Sabem que el futur de la pilota està en mans de les dones, com moltes coses en esta vida, i la federació ha fet moltes activitats enguany, com el Dia de la Dona, com molts campionats de xiquetes, xocotetes, fins a aquestes finals individuals que estem fent avui de raspall. La federació està volcat totalment en la dona i, de fet, anem a incrementar un poc la dotació que estem fent per a les dones esportiva en una escola de tecnificació de dones que anem a fer enguany.